vist els ulls, coneixem el color de la veritat. Voluntàriament invoc la no llum, tan sols armat amb la nuesa, a la recerca de la soledat còsmica. Després de tal magnetisme, dins l'ombra, en el fons, com un home que té por. I ara crec que per jo és un privilegi poder estar aquí amb tots vosaltres, un honor, una meravella, una fantasia, una exaltació, i com a tal volia també celebrar formar part de la Cantària de com a nombre 3, un nombre que a mi me sembla fantàstic, però també poder estar aquí encetant tots vosaltres aquesta popularitat de l'existir. Per això vos vull fer partícips d'un poema que se titula Bar, restaurant, Can Nito, i vos el recitaré en tota la passió dins aquest lloc popular local que esperem que faci un lloc dins l'univers de la passió. És vera, tal qual. Acaba sort, visca acaba sort. I el poema diu així: boquerons en llimona, calamars a la romana, xipirons i xipirones, hamburgueses africanes, un plat de macarrons, pizzas, sàndwich, pasta, oliveres de tardor, els caçadors de la platja, un plat de formatge frit, aubergines que canten, croquetes de pernil, sipi a la planxa, espaguetis marinats, canelons en salsa, caldereta de cranc, breuet escaldada, melons d'aquest temps, profiterols amb xocolata, la barraca incontinent, tot em porta a l'orgasme, entrepans plens d'embotits, la columna innombrable, i en Pau un acudit, dolent. I n'Emili no calla, i des de lluny allà de les comicades formidables, les seves mames podien donar llet a tots els morts davant de Roma com les fonts extraordinàries, i és que aquestes mames no són mames, són piteres sagrades, són monelloses exaltades, són carnes sobressada, són piscines impronunciables, són boquerons en llimona, són mugrons que van, esclaten, són santes, són enormes, són exagerades, són prunes, són magranes, són pomes, són fines, són dolces, són avis, però sobretot no són mames, no són mames, perquè com diu una Emília amb una rialla, teta que hermano no cubre, no es una teta, es una ubre.